Sant Cugat Societat. Sempre ha estat complicat harmonitzar l'oci nocturn amb el descans dels veïns. Per aquest motiu, la primavera de l'any passat es va redactar el Pacte per la Nit, fruit d'un procés de participació que va incloure diferents agents socials, des de polítics, titulars de locals d'oci, representants del gremi d'hostaleria, diverses associacions veïnals, entitats culturals i tècnics municipals. El document, entre d'altres mesures, va establir els horaris de tancament dels bars i terrasses en temporada d'estiu i d'hivern i va determinar altres mesures, com el nombre de taules o la regulació de les activitats que es podien fer al carrer durant les nits. Un cop passat l'estiu, l'equip de govern va trencar unilateralment el pacte per la nit amb un decret més restrictiu, que reduïa el nombre de taules per establiment i establia uns horaris més restrictius per a algunes zones, com ara la plaça Augusta del Centre, la plaça Josep Playà de la Floresta o la plaça Doctor Pila de Mirasol. Alguns restauradors, descontents, van engegar una campanya de recollida de signatures i finalment van arribar a un acord intermedi amb l'Ajuntament per a la temporada d'hivern, a la condició de mantenir els horaris d'estiu per al 2015 tal com es reflectien a l'acord original. I així es va aplicar aquesta temporada d'estiu, excepte les zones afectades pel decret de la tardor del 2014, que no s'han revisat i motiu pel qual els restauradors estan en campanya de protesta. Els restauradors de la plaça Augusta van decidir engegar una campanya de protesta per reclamar els mateixos horaris que la resta de bars de la ciutat. Sí, nosaltres el que hem fet és, ens sentim discriminats per un tema d'un decret que es va aplicar en el seu moment. No sabem en base exactament si hi ha unes denúncies de veïns o no sé, encara no sabem ben bé per què, però que ens han restringit l'activitat durant molt de temps i bueno, el que passa és que això sembla que s'està perpetuant. Llavors ens hem vist obligats a fer pues, això, una campanya una mica de mobilització. Primer vam fer una recollida de signatures per tombar el primer decret que es va fer, que era una animalada, ens deixava amb 6 taules en lloc de les 14 que teníem dret. Després es va quedar amb una solució intermitja per bueno, deixem passar l'hivern i tal, però clar, arriba l'estiu un altre cop i el que no podem fer és no estar contractant a gent, no tenir la nostra activitat normal i ens sentim perjudicats. El que no es pot fer és trencar un pacte que és global i fer subapartats d'aquest pacte. O sigui, entenc que tots els restauradors som iguals. També entenc que els veïns s'han de tenir en compte, però el que no pot ser és que per afavorir a uns pocs, uns quants perdem capacitat de negoci. Entenc que qualsevol cosa s'ha de parlar i intentar buscar solucions, però la solució no és discriminar 4 o 5 hostalers i fer-los diferents als altres, perquè a més això és discriminar directament a uns quants. Fruit d'aquestes protestes, l'equip de govern municipal s'ha compromès al darrer ple a convocar de nou els agents implicats en el pacte per la nit per reobrir el debat i reformular-ho. Tots els grups municipals han coincidit en aquesta necessitat, però han mostrat diferents opinions respecte a si els acords s'havien d'aplicar mentre no se'n definien de nous. Aquest és l'últim ple abans de les vacances d'estiu, així que tot sembla indicar que les noves mesures no s'aplicaran fins a temporada vinent. De moment, l'únic que podem fer és tornar a escoltar la veu dels veïns i restauradors i aquest cop parar millor l'orella. No, no és que puguin tancar massa tard, sinó que el públic no es comporta com s'hauria de comportar pel veïnat. Aha. Aquesta és la diferència. Poden estar oberts fins a l'hora que vulguin, sempre que respectin els veïns, cosa que no fan i es creuen amb dret de fer el que els doni la gana. Aha. Perquè si a vegades els llames l'atenció, pràcticament inclús potser t'envien a... Jo crec que l'oferta que hi ha és correcta, hi ha moltes terrasses i tot això. El que passa és que és completament injusta, perquè hi ha bars o locals que han de tancar més d'hora i altres que han de tancar més tard. Sense anar més lluny, a la plaça Pep Ventura et trobes que hi ha bars que tanquen a la una i bars que tanquen a 11:45, senzillament perquè tenen llicències diferents o més antigues que d'això. Ho sé perquè ho he viscut a prop i em sembla completament injust. Jo crec que s'ha d'unificar uns horaris una miqueta cap amunt, perquè tinguem una miqueta més estona per prendre alguna cosa, però ja està.
sí, sí. Home, jo crec que el que es tindria que fer és que tothom tingui el mateix horari. Vull dir, jo trobo absurd que hi hagin a cada barri un horari diferent, un número de taules és diferent perquè també depèn de com és el carrer, no? Però amb el tema d'horari jo crec que aquest famós pacte per la nit tindria que arribar, pues, això, a consensuar un horari que sigui comú per tots, no? És absurd que quatre bars que estan en una plaça tinguin un horari i els altres del costat tinguin un altre horari perquè hi ha uns veïns més a sobre o no, no? Jo ho sé perquè estic en un carrer cèntric, estic al carrer Valloreig, i vull dir que si fa calor i dorms a les finestres obertes, igual. Si estan en un bar, potser sí, parlen i tal, i si passen pel carrer, parlen, també criden, i vull dir... És difícil. Vull dir, és un tema que portem molts anys i és molt difícil. El que passa és que es té que entendre tot, vull dir... El descans dels veïns és lògic, però un poble també viu una mica del tema de les terrasses. No? Aquí a Sant Cugat potser sempre s'ha donat una mica l'esquena, no?, a tot aquest tema, i per això pues, la gent té que marxar fora a prendre alguna cosa perquè ens hem trobat amb problemes d'horaris. No? Bueno, potser en el meu cas, com que tinc nens, ja m'està bé l'horari, però potser pels joves, no? Per la franja de 20 a 30 o de 35, potser sí que ells necessitarien un oci més llarg per la nit. Això jo ho entenc. No és el meu cas, però per la gent jove jo crec que potser sí que els hi faria falta. Home, normalment surts sobre les 10 de casa, o sigui, jo crec que sobre la 1, que és més o menys. Clar, sempre entenc això de que els veïns es queixen perquè no sé què, però també és l'estiu, potser hauria d'haver-hi zones més habilitades per això, saps? Tema d'insonorització, saps? Perquè tothom estigui content. Jo crec que sí, que a l'estiu, a l'època estival, penso que hauríem de fer una miqueta de mà ampla amb el sentit aquest dels horaris, donat que s'ha de disfrutar més de la bona temperatura i del carrer. Hem estat durant molt de temps sense aquesta possibilitat, perquè no hi havia tantes terrasses, per cert, pel tema del tabac, que doncs, ha afavorit el fet de que el carrer estigui més ple de vida. Jo crec que sí, jo allargaria una miqueta més el temps d'estada de les terrasses obertes, vaja, perquè no crec que per una hora o dues hores a l'estiu que doncs, tothom se'n va a dormir més tard hi hagi cap problema.